Molt positiu, la gent molt oberta, molt receptiva. Aquí esteu al costat de Penedès, teniu més influència de Penedès. El que passa que, bueno, hi ha una sèrie de clients que tenen una certa edat, que recorda la marca Alella, perquè sempre s'han fet vins bons, i bueno, pues això em facilita la feina. No, més que ventes no, ha sigut, crec, un pèl menys d'afluència de públic. En ventes no, en ventes ha sigut una cosa pues, decent, normal, pel tema de que és una fira molt gran, no? I potser falta una mica pues, de punts de recollida per si la gent vol comprar caixes, vale? Però que en principi molt, molt, molt bé, en general. L'ha vingut més gent i ha degustat més productes, d'acord? Perquè és una fira més que de comprar, de degustar i veure-la posar aquí en família i compartir un àpat amb vins i amb caves de diferents cellers. Hi ha molt interès amb el vi, o sigui, i que, bueno, nosaltres, el discurs nostre és de beure vi i menjar i beure, posar i treure, o sigui, passar-s'ho bé. Saps? I és com que, bueno, doncs, és el que et dic, hi ha un flow molt guai aquí a Molins. Sí. I que nosaltres som Candelera Power total i que la Candelera mola molt i que la gent ha de venir a la Candelera.